I amb aquest piano comença la meva puta secció. No, puta no es pot dir, Vinga, va, nois, comencem així no, exacte. How dare you. Tranquil, que encara queda marcar un tot. Te n'has adonat que fas espais tan llargs, silencis tan llargs que l'Enric et talla les seccions? Imagina't, és molt... Te n'has adonat que Pilsteri ha acabat d'una manera horrible pels teus espais en blanc? Sí, vale. Avui estic content. Fet, us ho reconeguis, estem bé. Doncs vinga, va, comencem la secció d'actualitat, la secció en la qual us porto una mica notícies d'actualitat que són... Ens faran una miqueta més de gràcia que no les que veiem al telediari, i comencem amb una en la qual em sap moltíssim de greu, no he trobat comentaris, però l'he trobat tan... que m'agrada tant aquesta història que l'hem d'explicar. Estava en un concert, se li va caure un foco a la pell i llavors la sobredosis del medicament li va afectar el cor. Doncs no és aquesta persona, però hi ha una mica de relació. Ja farem nosaltres els comentaris, no preocupis. Exacte, sí? Vale. Doncs bé, hem dit que no era aquesta persona, però se li sembla una mica perquè no va patir una sobredosi, però va fer patir a altra gent una sobredosi. Un home, un pensionista de 81 anys, empresonat per formar part d'una banda criminal de drogues perquè se sentia molt sol. Entenc tan bé aquesta persona. O sigui, ho he pensat tantes vegades de ficar-me en algun grup així. Home, el pobre home va pensar, aquí l'asilo no em donaran el que jo necessito. Vaig anar a una mani d'aquestes... D'avis? No, una manifestació d'aquestes arran de la sentència del procés. All right, sí. Sol! Tu sol o l'avi sol? O sigui, estàvem a la manifestació i vaig buscar gent... Vaig buscar gent amb els braços creuats al costat d'una planteta. I vam estar allà una hora, 3 persones, una noia, un noi i jo, amb els braços creuats i mirant a l'infinit. No vas fer amics? No vas fer amics. Mira que hi havia gent que jugava amb les cartes allà, que vaig pensar, ei, ara et faràs l'orellat. Podries haver anat a l'altre bàndol i parles amb la Policia Nacional. No és que no ho hagi provat, però el resultat és el mateix. Es veu que per pagar un independentista almenys has de ser grups de 4-5 feixistes, saps? S'han d'organitzar una mica, saps? Mínims. Reserva mínima, 4 persones. Exacte. No, està molt bé. Està bé perquè ells jugaven a les cartes i mentre ells tiraven els oros, els policies els hi tiraven les porres. Doncs bé, no tenia gent. Bueno, es veu que no, perquè si es fiquen una banda aquí a repartir el que es ve a ser... Bueno. Un comentari, o sigui, sisplau. Jo pensava, de veritat que ho pensava, que a partir d'una edat tu ja tenies com una certa immunitat. O sigui, que fessis el que fessis, delicte que cometessis, tot se't perdonaria, perquè, joder, 81 anys ja, tio, és com... És això, saps? Aquest home ja s'ha passat la vida, tio. Li han fet un favor, perquè ara anirà a la presó i farà més amics! Hi ha gent! És veritat! A més, és pensionista. Bueno, a veure, a vegades val més sol que mal acompanyat. Però a més, és pensionista. Tu saps les ganes que deu estar passant aquest home? Ja li donaran menjar gratis a la presó. És una millora en la seva condició de vida. Esteu pintant la presó com si fos una mare, o sigui, unes vacances pagades... No, l'estem comparant amb... Música trista, sisplau. Per això li diuen sota del relax. Hi ha llocs que sí, però d'altres que no tant. Però bé, aviam, el que hem dit, jo no estic fent aquí no m'estic enrient del senyor, estic comparant el que és una presó amb ser un pensionista espanyol, que, bueno, seguim amb les notícies. Veus? Hem fet els comentaris nosaltres. Així m'agrada, Eloi, així m'agrada. Doncs bé, comencem amb notícies una mica més boniques, una mica més de canvi climàtic, però en positiu. La Greta? Què? Surt la Greta? No surt la Greta, ho sento moltíssim. Ja no m'interessa. No m'interessa, canvi de secció. Doncs vinga. Acabem el programa ja. Ara es fa... Què? Tallem el programa. Aquí, talla'l aquí. No, sisplau. Seguim. Ara ficaran molins eòlics, tenen la perspectiva de col·locar molins eòlics al centre, més al centre de l'oceà i no tant als voltants de les platges com s'havia fet novament. Això què proporcionarà? Diuen que pot proporcionar... Que es mogui el plàstic. A part. Cap a les costes. És el que pensàvem, perquè aquí... No, és que m'agrada molt aquest comentari que dius, perquè un dels comentaris diu com si no hi hagués ja suficient merda a l'oceà, com si no hi hagués ja un continent de merda literal allà, donant voltes com si fos un vàter, com perquè ara li fiquem molinillos. O sigui, ja és el final, saps? L'altra pregunta, o sigui, una de les coses que afirmen amb aquesta idea és que podran abastir d'electricitat a tota la humanitat, a tot el planeta. Segur. Exacte. Segur. I, evidentment, molts comentaris...
el problema energètic del món que hem viscut ja tants anys i tants anys i tants anys es solucionava ficant 4 molins de vent al mig de l'oceà. Sí, era aquesta solució, era aquesta. Com no hi hem pensat abans? Doncs, evidentment, molta gent ha pensat com tu, Albert, i ja hi ha un comentari que diu d'alguna manera crec que això no seria capaç ni de donar energia a la meva rentadora. Llámame loco, però és que és veritat, o sigui, no us ensenyaré les imatges, però són una miqueta tristes. Si connectem una patata o una bateria i tal i qual, i moltes patates... No, exacte, això és el que passaria, Enric. Aniria per aquí el càlcul. Això és el que passaria. I bé, aquí un comentari que necessitarà una mica d'explicació, perquè aquesta proposta es va fer, evidentment... Explica'ns, Marc. Il·lustra'ns. Cuéntanos. Aquest experiment, entre cometes, es va fer a les costes, es va dissenyar per les costes americanes. Sí? Costes americanes, Amèrica, Trump va fer un comentari. Va fer un comentari una mica graciós, que és el qual es refereix la persona que està fent el comentari aquí a l'Instagram, que és però si els molinillos causen càncer. I vosaltres en direu... Sí, un moment la música. Haciendo el muro de Trump. Haciendo el muro de Trump. M'encanta aquesta cançó. No, ja ho sé, és una cançó molt maca, però no. Sí, Donald Trump va afirmar en una de les seves campanyes publicitàries allò realistes, que mai dient mentides, sempre a favor de tothom. En Donald, el petó Donald Trump, va afirmar que els molins de vent creaven càncer. I els petrolers no. Estem parlant de molinillos, no estem parlant de tota la merda que hi ha aquí, home. Però per què provoquen càncer? És que jo no ho entenc. Ara tot perquè es mou l'aire i hi ha coses de l'aire. Exacte, l'aire es posa... Hi ha alguna cosa en aquest puto planeta que no provoqui càncer? És que és el que anava a dir jo ara, tio. No, Albert, primer de tot, no. Saps? I sobretot si tens com a president en Donald Trump. Doncs vinga, seguim amb més notícies o si tenim... Encara podem fer més notícies. Acabo amb la última notícia. Sí, normalment si et parla l'Enric no paris de parlar, perquè queda com una mica estrany. Ja, sí, però és que sento una veus aquí, saps? Esquizofrènia. Entre l'esquizofrènia i l'Enric... Enric, potser que no li diguis coses mentre està parlant. A veces oigo voces. I a sobre l'Enric, saps? O sigui, és un caos. No, sí, ja. Doncs vinga, la cantant cantant i tot, Jennifer López. I la Jennifer ha donat... La cantant i tot, el currículum de la Jennifer passa per... És molt extens, és cantant, és actriu, bueno, no sé... Desenvolupa... És model, és persona i és dona. Vinga, què li passa a la Jennifer? Que és una dona empoderada i pot fer el que vulgui. Vinga, la Jennifer López i el seu marit han donat un any de menjar a una escola. Aquesta seria una notícia poc rellevant, tot i que... Jennifer, jo també passo gana. No sé. Des d'aquí, Jennifer López... Una mica d'arròs. Et demanem... Sí, exacte, fucking monument, el que sigui, saps? Des d'aquí volem obrir un crowdfunding per l'Albert Vilella, sisplau, J-Lo, no demanem un any de menjar, encara que sigui un convidat a McDonald's, ja estarem contents. No, de veritat, si heu d'obrir un crowdfunding per mi, que sigui per fer amics, o sigui... No, de veritat, O sigui, no... Aquesta setmana passada és que em vaig trobar molt sol. A la manifestació. Allà. O sigui... Però a més, a veure... Tothom dient... no aneu sol a les manifestacions, no sé què, aneu sempre en grup, doncs jo què sé, tio, com qui organitza autocars per anar cap a Barcelona, doncs grups d'amics, jo què sé, saps? Fes una quedada a Facebook o alguna cosa així. Una quedada. Una quedada a Facebook. M'encanta. Uah, no seria gent raro, Quedem per anar a una mani. Ei, col·legues! Home, el mateix va passar amb l'àrea 51 i m'ha dit tota la gent que hi va anar. Però bueno, sí, però... Jo no vull quedar amb aquest tipus. Ja ho sé, Albert. La imatge que m'agrada, o sigui, que m'agrada imaginar-me és que tu estaves comptant les porres i anaves comptant les porres repartides entre les persones que estàveu agafades i vas dir els números no surten aquí les mates... Tio, que estava fugint de la policia, tothom estava entrant a dins un portal i em van dir a tu no. A tu no, tu a rebre. Tu a fora. Tu a rebre. Mare de Déu. Sí, m'estan dient que talli ja, però he d'acabar amb l'últim comentari que li van dir a la J-Lo després de donar un any de menjar a una escola i va dir però no es caducarà molt ràpid? Arriba.